l'Institut Guttmann apostem per la innovació incorporant l'enfocament experiència-pacient de manera transversal integrada a la nostra organització i així millorar la qualitat en tots els processos i serveis. La humanització és un objectiu fonamental a la nostra institució. Per millorar l'experiència del pacient i la seva família cal tenir en compte totes les percepcions del pacient des de que entra fins que surt de l'hospital, considerant totes les interaccions que tenen o poden arribar a tenir amb els professionals del centre. Avaluar i millorar de manera contínua l'experiència dels pacients i famílies, incorporant també la veu dels professionals, aporta beneficis en eficàcia clínica, eficiència i sostenibilitat, fidelització i adherència al tractament, millora de la seguretat del pacient. Emfatitzar el paper del pacient, la família i professionals ens ha permès codissenyar un nou protocol d'acollida a l'hospital, incorporant algunes millores durant els primers dies d'ingrés, com per exemple una trucada informativa abans de l'ingrés, la benvinguda al centre per part del gestor o gestora d'acollida, organització de les visites i presentacions de l'equip, una visita guiada per l'hospital, inici de la rehabilitació i una entrevista de tancament per resoldre dubtes i preocupacions.